Avui tenim amb nosaltres amb Lluís Domènec Girbau, que ha escrit una biografia del seu rebesavi Lluís Domènec i Montaner, una biografia que es diu Domènec i Montaner, un home universal. Aquest subtítol ja pressuposa que és un home universal, és a dir, que aplega moltes coses diferents. Això ha provocat, i encara no s'ha acabat, que aquesta, la presentació del seu llibre hagi tingut diversos formats i a diversos escenaris diferents, a l'Hospital de Sant Pau, al Col·legi d'Arquitectes, avui a l'Escola d'Arquitectura, la setmana vinent, el dia 6, a l'escola, bueno, la Facultat d'Història de l'Art, i després hi haurà una última, de moment, n'hi haurà més, al Palau de la Música. Cada un d'aquests formats es deu a algun motiu específic. En el nostre cas, en Lluís Domènec i Montaner va ser el director que ha sigut més anys director de l'escola, va ser 20 anys director d'aquesta escola on som ara. Per tant, el motiu és suficient i passo la paraula al Lluís perquè digui. Gràcies, Enric. T'agraeixo que parlis del meu rebesavi, perquè això vol dir que dec tenir 90 o 102 anys o alguna cosa així, però bueno, bé. Perdona'm? Ah. Bé, només volia introduir una mica el tema. Vaig pensar, o vam pensar, i ho vam comentar amb el Toni i l'Enric, que són els professors més pròxims al que ha sigut el naixement d'aquesta biografia, quin podia ser el tema. I el tema és el viatge. El viatge entès amb dos nivells diferents. Òbviament, el viatge com a fet físic. Domènec va viatjar bastant, li agradava molt viatjar, va fer servir els viatges per una sèrie de finalitats, però a més hi ha una noció de viatge que de fet jo la vaig anar percebint o agafant a mesura que anava estudiant la personalitat d'aquest home, que és la idea de viatge mental com a curiositat, com a esperit d'adelantar, és a dir, encarnat amb una cosa que en aquella època es va donar amb un grau molt alt, que era la visió positivista. Hi havia unes actituds filosòfiques que es deien positivisme, després això ja va decaure, però de moment el positivisme el que feia era aquesta idea de tirar endavant, la idea del progrés. En resumides comptes, el progrés entès en els àmbits científics, en els àmbits tècnics i en els àmbits culturals i inclús en els àmbits polítics. Aquesta segona noció, com dic, impulsa molt la personalitat i l'obra de Domènec, i està present tant amb la seva evolució, és a dir, per exemple, la seva evolució política és un viatge. És un viatge que fa des de molt jovenet, quan accedeix a una organització que es diu la Jove Catalunya i acaba militant en un partit polític, que és la Lliga Regionalista de Catalunya, i sent membre d'aquest partit és elegit candidat o és elegit diputat al Parlament Espanyol. Per tant, fa un camí, fa un viatge que evidentment li porta conseqüències. Un altre viatge molt important és el que ell fa des d'aquí a l'escola. Com deia l'Enric, als 20 anys que va estar de director, però abans hi ha estat professor, primer com a professor fa com un viatge que consisteix en començar per unes assignatures molt petites, molt tècniques, però que ell considera molt importants, i després a poc a poc va evolucionant i aquest viatge acaba amb la càtedra de projectes, amb la idea de projectar, i ell estableix un mètode que per altra banda ja existia a Europa, que és el d'anar a veure les obres, tocar-les, ensumar-les, dibuixar-les, les obres reals. I aquests viatges ell no sols els valora com a element acadèmic dels alumnes que dibuixen i fan aixecaments, sinó que inclús els valora com a fet humà, com a fet psicològic,
de que vas a conèixer una cosa que no saps com és, però a més no saps on està ni quin context té, i per tant ell la idea del viatge la fa servir molt com a element d'estudi acadèmic. I una part d'aquest viatge acadèmic és el que va dedicar molt temps a l'estudi del romànic, de l'art romànic, i també hi he anat deduint, i gràcies també al llibre que van publicar el Toni Ramon i l'Enric Granell, aquesta idea de viatge no sols serveix per descobrir unes obres que artísticament són molt importants, històricament també són molt importants, sinó que serveix per descobrir el territori de Catalunya, la Catalunya medieval, la Catalunya que agafava una part del sud de França i que, per tant, estava definida per aquests camins, per aquest reguitzell de monestirs i esglésies que van estructurar el territori i que encara, d'alguna manera, són vigents com a lectura de l'actual territori català. Bé, doncs, jo ja he fet, ara vosaltres mateixos teniu la tasca de seguir. Teniu dos imatges de Domènec. Potser la primera seria de quan arriba a l'escola, més o menys, i la segona de quan se'n va. Domènec arriba a l'escola quan l'escola oficialment es crea, és a dir, el 1875, quan tot just ha acabat la carrera d'arquitectura que ell ha estudiat a Madrid. Arriba i no se'n va fins al 1920, i se'n va contracor perquè ell no s'hagués volgut jubilar i va fer tots els possibles perquè l'escola no el tragués. Se'n va al 1920 i mor al 1923. És a dir, que la seva vida en part és l'escola, però quan jo pensava això, deia, no és tan raro. De fet, aquí veig una colla de gent que més o menys, i jo mateix, que més o menys podríem dir el mateix. És a dir, jo mateix pensava, si vaig entrar aquí amb 17 anys i encara no he marxat, però no patiu, jo no voldré que retenir-me, almenys això penso ara, després ja veurem. I també m'agradaria allargar més de 3 anys, perquè pobre Domènec se'n va de l'escola i al cap de 3 anys mor. No m'ho desitjo pas. Una vida a l'escola, sí, una vida a l'escola potser no és tan raro, però forma part d'aquest currículum de Lluís Domènech i Montaner. Us deia que arriba el 1875. Arriba cridat per un director, el director que funda l'escola, Elies Rogent. Elies Rogent en aquell moment ja era una persona de prestigi, un arquitecte ben consolidat, que havia iniciat l'escola d'una manera precària el 1871 amb uns quants professors, però que no aconsegueix fins al 1875 que aquesta escola es reconegui oficialment. I Rogent, i això ja estaria bé, crida a joves arquitectes per acabar de crear el claustre i crida, entre altres d'aquests joves arquitectes, a Lluís Domènech i Montaner i el seu soci amic Josep Vilaseca, que entraran, hi va haver un temps que en diríem penenes, com a professors no numeraris, ara en diríem un professor associat. Domènech entra com un associat, és a dir, amb una feina que no és de numerari, no lograrà ser numerari fins al 1899. És a dir, que déu-n'hi-do el temps que s'estarà, com diu en Lluís a la biografia, picant pedra a l'escola. No és un consol per als actuals associats,
però perquè veiem que aquest també allargar-se a l'escola amb una posició precària forma part de gairebé de la vida de les institucions acadèmiques. Rogent crida a gent jove en aquesta escola que se situa a les golfes, als golfos, a les golfes de la Universitat de Barcelona, projectada pel mateix Elies Rogent. Les fotos no són de l'època, aquestes de l'època de Domènech, són una mica posteriors, però segur que el mobiliari, la maquinària, aquesta màquina de passar imatges que potser sí que sembla o una cafetera o no sé exactament què, i que es va perdre fa relativament poc temps, és una llàstima, o aquests bancs que encara estan per algun lloc de l'escola, o aquesta taula, formaven part d'un mobiliari amb el qual va conviure Lluís Domènech i Muntaner. L'escola a la que arriba Domènech és una escola que en part està muntada. És una escola organitzada, pensada sobretot per Elies Rogent, on té un lloc el dibuix clàssic de l'arquitectura clàssica, on té un lloc també el dibuix de l'arquitectura medieval, acompanyat de fotografia. El fons fotogràfic de l'escola en part és original, originari de l'època Rogent, però en molt bona mesura de l'època Domènech, que creu, com es veurà també amb els seus viatges, amb la fotografia com un mitjà de coneixement, una fotografia, unes làmines, que són a vegades a l'origen de dibuixos, com aquests que acaben amb aquest dibuix de Raspall, de Manuel Joaquim Raspall, però que en l'escola trobem tant làmines com fotografies, i és més que possible que Raspall, no em consta pas que hagués viatjat a Granada, però agafés del fons fotogràfic de l'escola les referències per els seus dibuixos d'estudiant. Aquesta escola és una escola, a la que arriba Domènech, on hi ha una fusió, i penso que és un dels trets positius de tota la història d'aquesta escola, entre qüestions tècniques, el coneixement tècnic i el coneixement artístic, amb un professorat que ja aleshores englobava aquest espectre ampli. Un Joan Torres, per exemple, forma part de l'escola, Rovira i Rabassa, professor de descriptiva, ja la descriptiva té un lloc important. En aquesta escola, Domènech hi entra com a professor no numerari, però donant classes de topografia, de mineralogia, de coneixement del material de la construcció i d'aplicació de les ciències físico-naturals a l'arquitectura. Algunes d'aquestes coses haig de reconèixer que les he arribat ara a saber gràcies al llibre d'en Lluís. Així faig una mica de propaganda, que és el que ens toca també. I les he après aquí veient també com aquestes assignatures intenten donar un caràcter molt ampli a les ciències, aquestes físico-naturals, acústica, ja no només física, sinó acústica, il·luminació, tots aquells sabers tècnics que serien per Domènech necessaris per l'arquitectura. Comença, doncs, amb això, i a vegades ens ha passat desapercebut perquè teníem més a Domènech com l'arquitecte, com a professor de projectes, que com us deia i com us ha dit en Lluís, no arriba a ser fins a l'any 1899, quan Elies Rogent
ja mort, i a un any de ser director de l'escola. De fet, la persona que ha estat més anys de director de l'escola és el FDP francès de Paula Nebot i Torrents, que ho va ser abans de la República i després de l'alzamiento. I entre un període d'abans i un període de després, jo diria que va arribar a estar 25 anys de director de l'escola. Domènech hi arriba al 1800, al 1900, se'n va de parlamentari a Madrid i per tant deixa l'escola el 1901 i torna a l'escola el 1920, 1905, i no marxarà com a director fins al 1920, és a dir, s'estarà una bona colla d'anys com a director. Amb aquesta escola, i això no ho sé del tot cert, Domènech ja hi és quan es titula Gaudí, però no he arribat a saber del tot del cert si va estar present en el tribunal en el que Gaudí va presentar aquest projecte final de carrera de Paraninf. Potser sí, potser no, però no he trobat cap document i per tant no us ho puc pas assegurar. Domènech arriba a l'escola i allà, en l'escola on ell és professor, presenten els seus projectes finals de carrera Josep Puig i Cadafalch, el 1891, un projecte amb unes certes, diríem, trets violetians, com es veu en algun d'aquests detalls d'aquest pont monumental, que per una banda és un castell i per altra és una església, és a dir, els dos grans monuments de l'edat mitjana, un projecte carregat de una retòrica historicista, però que a la vegada mostra com s'ha pres de Violet Ledic, un de, també dels mestres de Lluís Domènech i Montaner. Puig i Cadafalch, en aquell moment, i després en un article que publica la revista Hispània el 1902, se sentirà deixeble de Domènech, però com a bon deixeble l'acabarà apunyalant des de diversos punts de vista, uns polítics i uns altres d'historiador, quan entrarà en crisi Domènech amb el pragmatisme de la Lliga Regionalista, la qual abandonarà per allà el 1908. El 5 és el 1905, quan es nega a parlar amb el rei que visita Alfons XII, que visita Barcelona, i el sector més pragmàtic de Cambó decideix parlar amb el rei, i Domènech del morro fort se'n va de la Lliga i durant un temps està flirtejant amb un grup més de joves nacionalistes radicals. El 1902 Puig és encara, i el 1891, un fidel deixeble de Domènech i Montaner, del que arriba a dir que és el Violet català. L'escola de Barcelona, en el temps en el que Domènech és director, mostra registres, diguem, utilitzem aquesta paraula, molt diferents. La qual cosa vol dir que no és una escola monolítica, ni molt menys. Deia Violet, em sembla recordar, però no me n'en recordo, si era amb un dels entretients o amb alguna carta, que l'escola, i ell es referia a l'École des Beaux-Arts, en motlla, i que cada estudiant notes quin professor ha tingut per veure com ets. Ha tingut el motlle de Levas, el motlle de Percier. En aquesta escola costa, i és el que us ensenyaré, en aquesta escola que dirigeix Lluís Domènech i Montaner, costa saber el motlle.
exactament quin és, perquè aquest projecte d'Enric Catà, per exemple, seria molt domenequià, en certa manera, per la façana, per al tractament dels materials. És un projecte, aquest sí, relativament de començaments de l'escola, però ja hi és director de començaments del segle XX, però ja hi és Domènec. El 1905 aquest és el projecte de Jujol, i és un projecte de Jujol, no de ningú més. El 1905 Domènec ja és director de l'escola, però és veritat que una certa generació de tocats per Gaudí ha estat en aquesta escola amb els anys en què Domènec s'ha dedicat a la política, i és aleshores quan presenten els seus projectes tant Jujol el 1905 com Rafael Massó el 1905 també, o Periques també el mateix any. Ja passa a vegades que hi ha tongades, hi ha com promocions que són com anyades del vi que tenen uns certs trets característics. Aquesta generació, aquesta promoció que acaba el 1905, uns quants, és evident que són tocats per Gaudí, tot i que això no és un temple expiatori, sinó que és una casa de contractació. No deixa de ser una mica estrany, si pensem en el caràcter que ha de tenir l'arquitectura, que tingui el mateix caràcter una bossa de contractació que un temple expiatori. Voldria dir que la mateixa forma serveix per funcions aparentment molt diferents. Bueno, amb una potser contractes la teva salvació eterna, no? Que també seria possible entendre-ho així. Amb aquesta escola amb la que ja està, inclús amb els seus anys més dedicats a l'escola, a Lluís Domènec i Montaner, es titula Francesc de Paula Nebot. I aquesta escola produeix projectes tan, diríem, acadèmics com el de dalt, que és una rèplica de l'Òpera de París, que per cert també és un edifici que li interessa a Lluís Domènec, com també s'explica en el llibre, veient una postal que li regalen a Domènec de París, i com es veu també amb el, sobretot a l'escalinata del Palau de la Música Catalana, que no amb altres parts de l'edifici. Però l'escalinata sí que veu de l'Òpera de París, que està present en un projecte d'estudiant, a la vegada que Francesc de Paula Nebot dibuixa aquesta òpera gairebé orientalitzada, que es produeix com al darrere d'una peculiar boca d'escena, com si d'una escenografia es tractés. A l'escola era possible fer aquests dos projectes tan diferents, i penso que això era un valor positiu d'aquella escola de 1914. 1914 és un any important. També em falta aprofundir més per saber per què es produeix el canvi de pla d'estudis de 1914. Però aquest canvi de pla d'estudis, que em suposo que com sempre ve marcat per unes directrius estatals més generals, no crec que fos un canvi de pla d'estudis només de l'escola de Barcelona, però no us ho puc dir del tot cert, marca un canvi amb l'escola que està dirigint Domènec abans i després. Després de 1914, una nova fornada d'arquitectes entrarà, uns Eusebi Bona, uns Francesc de Paula Nebot, uns arquitectes ja molt més imbuïts d'un esperit acadèmic academicista. Però Domènec tampoc li sembla que li caiguin els anells
ensenyant els projectes d'aquests estudiants en un Saló Nacional d'Arquitectura que es fa aquí a Barcelona el 1916 i on la fotografia de la vostra dreta mostra projectes del professor Domènech. I entre ells n'hi han de ben diferents d'Eusebi Bona que ara us ensenyaré. Uns d'ells, aquest Real Casino Equestre en la Reforma, que sí que té un tractament de cantonada una mica d'homenaquià, però en canvi una epidermis gens ni mica modernista, o aquesta trobada de la Via C amb la Rambla, amb les Rambles, on tampoc els edificis tenen cap marca d'allò que s'ha vingut a anomenar modernisme. Però aquesta escola de Domènech, el 1911, a l'any en què Gropius i Meyer fan la Fabus Weberg, un tal francès Montrebà fa aquest edifici, que és una extensió central per a trens metropolitans, d'aquest esperit com molt, molt vienès, com també és vienès aquest Panteón para Jaime I d'Eusebi Bona, que no l'he triat, una llàstima, perquè el mateix any fa un altre Panteón d'estil purament neoclàssic. Potser aquesta paraula que utilitza Domènech, que en busca d'una arquitectura nacional debemos, o estem condemnats a ser eclèctics, encara era vigent a l'escola. De fet, la frase ja l'havia escrit en unes memòries Elias Rogent, dient hem de ser eclèctics. I ja per acabar amb aquesta escola de Lluís Domènech, es poden produir també projectes tant noucentistes com aquest d'Isidre Puigboada del 1900, ara no recordo si 11 o 14, però veieu tant com per la puresa de la línia, no? Gairebé l'emmarcat del quadre, el blanc de la làmina al voltant del quadre, ja té una manera, ja no només de fer arquitectura, sinó de representar-la, ben allunyada del que seria, aparentment seria, l'ideari de Domènech. Però totes aquestes escoles varen poder conviure amb aquells anys que van anar del 1875 o del 1900, en un segon moment, fins al 1920. Doncs ja està. Bueno, forma part de la mateixa escola, això que us ensenyaré avui. És una petita, molt petita, una mínima representació de la col·lecció de plaques fotogràfiques que tenim en aquesta escola, que té aquesta escola, que al voltant d'unes 44.000 plaques, de les quals actualment tenim inventariades 4.100, una mínima part del material. Explico això perquè bona part d'aquestes plaques, d'aquest arxiu, pertany a l'època de l'escola que va viure Domènech, i perquè, a més, la figura de Domènech representa el pas claríssimament del dibuix a la fotografia. I també representa el pas de la consolidació, sobretot durant el seu temps com a director, de l'excursió com un mètode científic, com un mètode d'aprenentatge pels arquitectes. Aquests dos factors, que són els que jo avui us porto aquí a través d'aquests exemples, la sortida, l'excursió, la imatge, la importància de la fotografia, transformen la manera d'aprendre arquitectura i la manera de fer arquitectura. I crec que és molt difícil separar la figura de Domènech d'aquest arxiu i també d'aquest material que ens ha quedat i que ens permet entendre no només com es veia, com es feia arquitectura, sinó com s'entenia l'ensenyament a l'escola.
Val a dir que Domènec no és el primer que instaura l'excursió com a mètode d'aprenentatge, com a mètode de coneixement en aquesta escola. De fet, aquesta pràctica ja l'havia introduït a l'escola Elies Rogent, un dels dos directors anteriors al període en el qual Domènec és director. Rogent havia estat alumne de l'escola de Madrid i a l'escola de Madrid, ja a mitjans del segle XIX, s'havia establert la pràctica de les excursions, tot i que eren encara excursions d'un caràcter bastant romàntic, més basats en la contemplació que en l'observació, tot i que eren d'aquest caràcter, doncs Rogent portava aquesta tradició de l'escola de Madrid. I ja una mica el que hem fet a l'hora de reconstruir aquests viatges ha sigut consultar les actes de l'escola, perquè les actes són com un termòmetre que ens va donant una mica el ritme de com l'excursió a poc forma part, finalment, d'un pla d'estudis i, per tant, se la considera un ensenyament essencial pel coneixement de l'arquitectura. Lògicament, ja ha parlat el Toni de la influència de Violet a l'escola, no? I aquesta figura planeja durant tots els anys als quals pertanyen aquestes imatges, perquè el propi Violet parla de la importància de l'excursió com a una metodologia que ell reivindica de caràcter científic, basada sobretot en l'observació, l'aixecament de plànols i la seva combinació amb materials històrics, materials més d'arxiu, i també el propi Violet, crec que és l'any 1866, parla de la importància de la fotografia. En el seu diccionari podeu trobar com ell defensa, en un moment en el que hi ha una, jo diria que gairebé una querel, un conflicte entre la pintura, el dibuix i l'arquitectura, i la fotografia, doncs Violet defensa l'ús d'aquesta nova eina que a l'època de Rogent encara és una eina, jo diria, d'elit, i en canvi a l'època de Domènec és una eina ja estesa a més gent i, per tant, fàcil d'aplicar i de portar a terme en els estudis de l'escola. La primera excursió que tenim documentada de l'escola és al monestir de Poblet. Això és una excursió que no promou el propi Domènec, que ha promogut Elies Rogent l'any 1884 i que pràcticament es produeix en paral·lel amb les excursions que també el propi Rogent promou a l'Associació d'Arquitectes de Catalunya, que tindran com a fruit, tots sabeu, tota una llista de monografies, d'estudis, de monestirs i d'edificis emblemàtics del romànic i del gòtic a Catalunya. A l'any 1884 hi ha aquesta primera excursió que dona com a fruit precisament un fulletó de 3-4 pàgines en la qual se'ns dona la relació de les persones que hi van assistir, des de l'Elies Rogent, Font Gomal, Gallissà, Bassegoda, Bonaventura Bassegoda, Francesc de Paula Villar Carmona, una sèrie d'estudiants i el professor, en aquest cas el director, i dona com a fruit, a més, una relació de les dependències, una descripció de les dependències del monestir i l'aixecament d'un plànol de Poblet. No? Això instaura un mètode, instaura una manera de mirar. A mi m'agrada pensar que quan estem treballant amb l'arxiu, no? la relació entre els dibuixos que tenim en aquest moment a l'escola i les fotografies és molt més estreta, no? Formen pràcticament un mateix teixit de sentit, no? Van moltes vegades alhora, no? Aquests materials que a vegades doncs, els hem entès com materials dispersos tenen molt més relació. Rogent instaura aquest model, el model d'anar a un lloc, d'observar, de dibuixar, d'aixecar el plànol i de fer una mica una memòria, una recopilació d'allò que s'ha observat. A la seqüència de fotografies que ara us ensenyaré, aquestes no pertanyen a l'època de Rogent, com dic, és ja època de Domènec, us mostro unes fotografies de Poblet que pertanyen a una de les primeres excursions ja reglamentades dintre del pla d'estudis, que és l'excursió Poblet de l'any 1901. Nosaltres el que estem intentant, perquè moltes fotografies no porten o bé data o no porten la localització, és traçar una mica el fil de l'itinerari que es va fer. No l'hem acabat del tot, algunes dades les hem extretes del llibre que van fer el Toni i l'Enric, crec que va ser l'any 2006, no? El de les excursions, que ens han permès
una mica a veure amb claretat l'itinerari, però queden encara molts buits per omplir. El que és interessant és que veiem que, a més de tot aquest projecte, no, de l'arquitectura nacional, el projecte de recórrer el país i de traçar, doncs, tot un camí que enllaça les arquitectures romàniques i gòtiques, veiem també la formació d'una mirada, la mirada de l'arquitecte i la mirada de l'arquitecte fotògraf, que s'està enfrontant amb un mitjà relativament jove. Tots sabem que la fotografia és en aquell moment un mitjà relativament nou, innovador, i aquest descobriment el anem també reconeixent a mesura que anem veient les fotografies. Trobem fotografies de conjunt, com aquesta, però també trobem fotografies on veiem l'estat real del monument, del conjunt monumental en aquell moment. No? Aquestes, com dic, pertanyen a l'excursió del 1901. L'any 1902 es formarà una comissió, curiosament Domènec no hi és a l'escola com a director, però forma part d'aquesta comissió, encarregada una mica d'organitzar els itineraris, els recorreguts, i juntament amb ell estava, per exemple, l'Antoni Maria Gallissa, que va morir molt jove, però que va tenir un paper molt efectiu en aquest projecte de viatjar i anar veient els monuments. Bueno, què es troben? Doncs es troben aquest estat d'abandó, aquesta arquitectura descarnada, no? Totalment saquejada, perquè després de la desamortització molts d'aquests edificis, com sabeu, van ser expoliats. No? Aquestes són de les primeres fotografies d'aquesta excursió de l'any 1901, que a més també ens permeten veure ja uns primers projectes de reconstrucció ideal. Aquest és un altre element que em sembla interessant destacar de l'època de Domènec. La voluntat ja d'imaginar com podria ser, no? Dintre molt de l'edifici, dintre molt de l'estil i de les idees que arriben de França. Aquesta necessitat de l'arquitecte de fotografiar, però alhora ja de pensar, no, amb la reconstrucció. Per tant, el cas de Poblet és un dels més evidents d'aquesta relació entre la fotografia, el viatge i la restauració, però n'hi ha d'altres que us he portat també. Aquestes són imatges també encara de Poblet, no, on es veu aquesta aproximació al detall, no, els capitells, en aquest cas aquesta porta, que és la porta del rei Martí, tapiada. I en un temps posterior, però bastant breu, trobarem que l'excursió a Poblet es fa, s'institucionalitza, cada any es fa, pràcticament cada X temps es fa una excursió a Poblet. Aquesta planta en concret la publica el propi Domènec en aquest llibret de l'Arte en España, que és un llibret de divulgació, on publica una nova planta de Poblet redibuixada també pels estudiants de l'escola. Hem anat trobant testimonis, en aquest cas d'estudiants, no?, que parlaven de com es feien aquests viatges i de quin era una mica el resultat. Tenim el testimoni d'un Bassegoda, Bonaventura Bassegoda, que parla doncs precisament de com van treballar tots, no?, per l'aixecament d'aquests planos, en copiar els perfils, els detalls constructius, etc. I parla precisament també de que en aquell moment estaven descobrint la fotografia que estava a l'alcance de totes les fortunes, no? Això que us deia, aquesta necessitat de treballar conjuntament amb el llapis i també la càmera. Però no és Bassegoda l'únic que parla d'aquesta nova relació. Les visites d'aquests principis del segle XX, d'aquests primers anys, evidentment s'estenen a altres monestirs. Us he portat aquestes estereoscòpiques que tenim a l'arxiu de l'escola i que, com dic, estem intentant també moltes d'elles identificar-les. Perdoneu si alguna no està identificada, estamos en ello. El monestir de Sant Cugat de Vallès, també les esglésies de Terrassa, que no he portat fotografies. Evidentment, el monestir de Santes Creus. Els monestirs i les catedrals probablement són aquells edificis monumentals que s'emporten la palma de les fotografies. El cas del monestir de Vilabertran, que és prou conegut perquè té també al seu voltant un projecte de restauració
del qual afortunadament sí que tenim dibuix. Això ens permet, no?, relacionar aquests projectes que hi ha a l'arxiu de l'escola, en aquest cas d'un estudiant que es deia Gabriel Borrell, amb la visita que s'havia fet aquell any, el 1901, al monestir. Una altra qüestió important és veure també, observem a través de les fotografies, la relació que estableix l'arquitecte amb l'edifici. En aquest cas, és una fotografia de la visita també a 1901-1902 a Sant Jeroni de la Murtra, on veiem els professors i també veiem els estudiants tocant, medint, mesurant, prenent contacte directe amb els edificis. Estem en procés de posar-los nom a les cares, és una mica complicat, però també és un treball que estem fent ara. Com que tenim el quadre de professors, més o menys les assignatures, bueno, anem descartant per la cara i més o menys hi anem localitzant alguns dels protagonistes, que, com veieu, els trobem en llocs bastant insospitats. La veritat és que aquest personatge és un personatge que pràcticament a tota la col·lecció de fotografies de la Catedral de València apareix pujat per tot arreu per donar, aquí el veieu, la mesura de l'escala gràfica. I aquí tenim més imatges, aquí amb un nen també demanant-li ajuda perquè aguantés l'escala gràfica, un altre arquitecte o estudiant mesurant aquí la Catedral de Tortosa. I veiem també a través d'aquest material el pas que us deia, no? El pas del dibuix, que és el pas que representa més l'època de Rogent, al de la fotografia, que és el que promou sobretot Domènec en aquest període en el qual està dintre de l'escola. Aquesta, la visita a Carcassonne, que és una visita que jo crec que també surt documentada en el llibre, no?, del Lluís, és una visita que es va produir l'any 1905, o almenys que tinguem constància. Això no vol dir que no n'hi hagin hagut abans, però aquesta és una de les que tenim constància. Trobem aquí un arquitecte amb la seva càmera, moltes vegades veiem els trípodes abandonats, les caixes, el qual ens dona aquesta indicació de que sovint anaven acompanyats d'aquest aparell. I precisament quan parlava d'aquest canvi, no?, la mirada també em referia a això, és a dir, no és només trobar l'estat en el qual estava el conjunt, sinó anar a apropar-se a les patologies. Jo diria que en aquest moment estem en un període de descobriment d'una nova relació entre l'objecte construït i el pas del temps i la seva resistència també, no?, al pas del temps, i aquesta mirada més quirúrgica, que és una mirada que afavoreix la càmera, que afavoreix l'objectiu de la càmera. En aquest cas us he portat unes quantes, però en tenim moltes, que formen per si sola un catàleg d'aquestes patologies, no?, les patologies d'un edifici que cau, que està malmès, com dic, que ens han expoliat i que el pas del temps ha fet la seva, no?, com aquestes de Poblet o de la Seu Vella. No? El camí dels primers anys és el camí, com he dit, de monestirs i catedrals. Volia ensenyar-vos també aquestes imatges de la Catedral de Tortosa, de la Catedral de Tarragona, però no només és un camí de catedrals. L'època, tot i que, com dic, Domènec està a l'escola, les meves sospites és que està darrere de moltes d'aquestes iniciatives. I es promou també la visita a tot el que és la Tarragona romana, tant als museus, que tenim una col·lecció de fotografies dels magatzems, de les restes arqueològiques, com dels indrets on hi ha encara restes de construccions romanes. Per tant, gòtic romànic sí, però hi ha tot un altre material que i a més té les seves conseqüències, com veieu, amb dibuixos de l'escola i que està perfectament en relació amb el que s'està ensenyant en aquella època. Del 1901 és el viatge, aquest viatge que us he ensenyat a Poblet, però també un viatge a Lleida, que és un viatge prou important i que falta encara reconstruir-lo amb la seva totalitat. Us he portat unes imatges de Santa Maria de Gramunt, del castell de Verdú, i de la Seu Vella de Lleida, que en aquell moment estava desacralitzada i formava part, estava presa pels militars, era un edifici, era una caserna militar, funcionava com a caserna, i que hi ha un arquitecte,
que explica la visita que van fer i a més explica que amb les dades extretes d'aquesta visita va haver-hi un professor que després va publicar una monografia sense citar la feina dels estudiants, la qual també et dona una mica la mesura ja de coses que després tots conocemos. No? Aquest estudiant explica, diu, nuestro trabajo gráfico como alumnos de la escuela quedó anónimo. Ha desaparecido de la misma, pero con ellos publica un profesor de la escuela un artículo en el boletín del Centro Excursionista de Cataluña. Y sin citar su origen, han visto la luz otras veces, pues otro distinto no se ha hecho después ni publicado. Bueno, jo m'he dedicat a buscar qui era aquest profe, per saber una mica més. I és un professor que va morir molt jove i que només va estar a l'escola entre el 1906 i el 1911 com a professor auxiliar d'esterotomia. Era l'Emili Llates Agustí. No sé si us sona, però la veritat és que era un professor bastant de segona fila. Bueno, la visita a la Seu de Lleida i un canvi d'escala. El 1904, us he portat tres excursions perquè us feu una mica la idea de l'àmbit, no?, que recorrien els professors i estudiants d'aquesta escola. La segona visita es produeix l'any 1904 i és ja la visita a los monumentos españoles. Aquí tenim imatges dels participants a Toledo i a Ávila, algunes fotografies on apareixen els participants, que jo diria que aquesta visita és més una visita de reconeixement que de propi coneixement. Els estudiants fa anys, com també ha explicat el Toni, que tenen al seu abast les col·leccions de làmines, la formació de l'arquitectura és eminentment gràfica i aquesta escola té unes amplíssimes col·leccions de làmines fotogràfiques, en aquest cas les del Jean Logan són unes de les poques que queden a les biblioteques a Espanya, la Biblioteca Nacional té una col·lecció, nosaltres també en tenim una altra, que servien per copiar aquests monuments. En aquest cas he posat l'exemple de la Puerta del Sol de Toledo amb un dibuix d'un estudiant de 1890, que com veieu és la imatge literal de la fotografia o de la làmina fotogràfica del Jean Logan que tenim aquí a la biblioteca de l'escola i a l'arxiu. Però més enllà d'això també hem trobat una mica el fil del recorregut que es va fer, aquesta mateixa Puerta del Sol a Toledo, la Puerta i el Puente de Alcántara, també a la mateixa ciutat, la visita a l'Escorial, Aranjuez, Burgos, una imatge de Burgos, la Catedral d'Àvila i, novament, el descobriment d'aquest nou instrument que permet aproximar-se a uns elements, no?, estructurals, a uns elements constructius, que d'altra manera amb el dibuix era molt més complicat fer-ho. Això, bueno, la Catedral de Palència, León, que és una mica el recorregut que es va fer, va tenir com a resultat projectes, no?, d'aixecament com aquest, fet per tres estudiants, entre els quals el Bargós, gent de l'època, no?, que d'aquesta època en la qual Domènec, repeteixo, és professor i que explica bastant bé el tipus de làmina que es feia un cop es tornava a l'escola i es reproduïa l'edifici. Altres visites que no estan documentades com a exposicions reglades les tenim, les hem descobert gràcies a les fotografies. La visita, per exemple, a les runes del Teatre Romà de Sagunt, la Catedral de València, jo sospito pel que he trobat que és una visita que no formava part d'una excursió, sinó que era una visita que s'havia fet també com la de Poblet sovint. I aquestes imatges del Teatre Romà de Sagunt són, jo crec, inèdites, les hem trobat fa poc temps i volia ensenyar-vos-la perquè em semblava també que era interessant veure altre tipus d'emplaçaments, de llocs que formen part d'aquesta col·lecció. Més imatges de la Catedral de València o unes fotografies que hem trobat també d'Andalusia, en aquest cas l'Alhambra de Granada, encara que no ens consta a cap acte, a cap document, que hi hagués hagut una sortida institucionalitzada o acadèmica a Sevilla, Còrdoba, etc. Amb el treball del Toni i de l'Enric, que vam fer en aquell moment en el llibre, això ens ha permès, doncs, com us deia, fer una mica un seguiment de les diferents parades. L'excursió de l'any 1905, de la qual tu també en parles, i
jo diria, diferents excursions que es van produir l'any 1906, torna a ser un d'aquests casos en els quals Domènec no està a l'escola, però en canvi és l'animador de l'excursió. Hi ha una, crec, presència constant, no? Ell, pel seu compte, viatjava i alhora animava, en aquest cas, un llarg viatge, perquè devia durar bastants dies, el mes de novembre de l'any 1905. Prèviament, al juliol, havien visitat el monestir de Sant Pere de Rodes. Ara us ensenyaré algunes fotografies d'aquest viatge. Un viatge que, pel que hem pogut veure, comença a Girona, Sant Pere de Galligants... Bueno, tinc una llista de pobles inacabable, que no us faré el mal de llegir-vos-la. Una llista llarguíssima, us he portat una mica, una selecció d'aquestes fotografies també, perquè us feu una mica la idea. La catedral, el claustre, els claustres són també fotografiadíssims, sempre accentuant la perspectiva, la seqüència, la continuïtat de dels elements també ornamentals, elements ornamentals que aquest és només un exemple, però els tenim també seriats, cada capitell, cada element està fotografiat, arxivat i forma part d'una selecció gràfica que, de fet, l'objectiu era formar l'arxiu d'aquesta escola. En arribar a Sant Pere de Rodes, l'any 5, hi ha una... Bueno, Domènec i Montaner es queda astorat, no?, davant l'estat de l'edifici, no? I parla d'aquest immens esquelet. A mi és una imatge que sempre m'ha sobtat, no? Un immens esquelet, tot s'ho han endut, no queda res. Altars, reixes, portes, finestres, arcs i columnes, tot quan era arrencable i transportable, tot és fora. La fotografia és la d'un esquelet, la d'una ossamenta, un element mort, no? I aquest és una recurrència que anirem trobant també en altres edificis que estaven en aquest estat, no només Poblet, no només Sant Pere de Rodes, no? El viatge segueix per altres indrets, la catedral d'Egna, la col·legiata de Serrabona, edificis, com veieu, romànics. Trobem un altre cop l'estat en el que es trobava en aquell moment Cuixà, interior iglesia, i sempre el segell de l'excursió de l'any 1905. La visita a Cornellà de Conflent, el Canigó, Sant Martí del Canigó, evidentment, i detalls de l'interior de Sant Martí o dels capitells de Sant Martí del Canigó. El claustre d'Arles i un altre recorregut que passa per Carcassonne i torna un altre cop al grup d'estudiants i de professors cap a la Vall d'Aran. Aquest, que pot semblar un recorregut llarguíssim, nosaltres encara no hem estat capaços de datar quants dies va durar. Suposo que haurem d'anar a veure els papers del Lluís, a veure si ens dona alguna pista, perquè, evidentment, tot forma part del mateix escenari, de la vida del Domènec i de la producció també del Domènec i, evidentment, com a professor, no? Aquestes són dos exemples del tipus d'església, més esglésies de pobles, esglésies de Santa Maria d'Arties o de Sant Miqueu de Viella, i potser una de les fites màximes del viatge era això, era anar a Carcassonne, no? Una cosa que el Toni ja és un detall que ja ha apuntat, però que sembla ser que en aquell moment era el culmen, no?, la visita màxima. Anar a Carcassonne, veure l'obra de Violet i a sobre, no?, recórrer tot aquest recinte magnífic medieval. Però, a més, dins l'arxiu hem trobat fotografies, material d'altres indrets, d'altres llocs. També us he portat una mínima selecció, aquestes imatges del Fòrum Romà o del Colosseum, en el seu moment, en aquests anys, primers anys del segle XX. Imatges de ciutats, Colònia, Amberes, o aquesta magnífica fotografia del monestir dels Jerònims de Lisboa. No tenim constància de sortides concretes en aquests llocs, però sí que hi ha, com dic, una gran col·lecció de fotografies que probablement
s'havien fet en algunes sortides de professors o en alguna sortida que encara del tot no tenim documentada, com per exemple sabem que va haver-hi una al nord d'Itàlia, però de moment no hem trobat el material. Per últim, us volia ensenyar un altre element que no em sembla menys important, al contrari. És tot allò que té a veure amb la vida, amb la societat, amb la gent, el que jo li diria l'interval, no? L'interval entre anar a un edifici i anar a l'altre, entre una etapa i l'altra, i què passa per la mirada en els pobles, com dic, a la societat, gairebé construint també una visió etnogràfica, no? Dels paisatges i de la gent que anaven trobant els arquitectes al seu voltant. Crec que el Domènec i Montaner parlava de la càmera fotogràfica i deia que era una detectiva, no? Però en algun moment també va dir que era una electiva. No sé si això ho sabíeu. En una visita paral·lada, quan ell va arribar amb la càmera, se li va acostar un munt de gent del poble perquè li fessin una foto. Això és una anècdota que el Toni la coneix, no? Perquè li fessin una foto, perquè fes fotografies a la gent. I el Domènec els va dir, no, aquesta càmera és electiva, no serveix per fer fotografies a la gent, només serveix per fer fotos d'arquitectura. Sembla ser que així se'ls va treure de sobre. Bé, tot i així, l'arxiu té una boníssima part també de material, i jo crec, com dic, que no és menys important, on es veu aquesta visió més paisatgística. Aquí veieu una imatge de Sangüesa, una altra del Pedraforca, Sitges... ens consta que hi ha una visita al Cau Ferrat, també una visita feta per professors i estudiants, al Canyís, a mi em sembla que són fotografies magnífiques, un carrer que gairebé també el tenim ja localitzat, a vegades costa, però a poc ho anem fent. Agramunt, Santa Maria d'Agramunt, doncs l'arribada a Agramunt, abans hem vist l'església, ara veiem tota la gent que hi havia al voltant en veure arribar els arquitectes. Un mas a Sant Joan de Sanata, Montseny, o un safareig. Un safareig, les dones rentant la roba a Sant Pere de Riudebitlles, que era una de les etapes del viatge del 1905. Bé, per acabar, Barcelona. No he posat Barcelona, no sé si ho heu vist. Com que parlàvem d'excursions i de sortir de l'escola, però hi ha una bona col·lecció d'imatges també de Barcelona. I una d'aquesta col·lecció és la Barcelona que estava a punt de desaparèixer amb la Reforma. Sabeu que va haver-hi un concurs de fotografies i de dibuixos convocat per l'Ajuntament per registrar tot allò que estava a punt de desaparèixer, tot allò que no, estava en un estat de fragilitat i de vulnerabilitat extrem i que estava a punt de desaparèixer. Doncs bé, l'escola, no sabem si a través de Domènec o a través d'algun altre professor, és una cosa que encara ens queda per esbrinar, té una col·lecció d'aquestes fotografies de la Ciutat Vella tot just abans de desaparèixer aquests carrers amb motiu de la Reforma. I ja està. Seré, per les circumstàncies del temps, no breu, superbreu, perquè, com podeu veure, tant la intervenció d'en Toni ens ha llegat una mica les certeses de que l'eclecticisme era la paraula, no?, clau amb la que podríem emprendre el viatge dels estils, no?, com la producció arquitectònica d'aquestes generacions que es formen sota l'ombrel·la d'en Domènec. Amb la Carme hem emprès també la certesa, no?, de poder entendre que els viatges físics i reals com a mètode científic per intentar fixar un corpus d'un primer inventari, no?, de l'arquitectura catalana nacional, ens dona, no?, una nova mirada objectiva i absolutament transparent des de la fotografia. I quan en Lluís em va convidar, la primera pregunta que li vaig fer és per què jo, no? I em va dir, explica el que creus que hi ha darrere del llibre, no?
com una mena, no, de metahistòria d'aquest viatge narrat que l'autor ja cita en la segona pàgina del seu pròleg, quan diu, com explica en Richard Holmes, a Les huelles tras los pasos de los románticos, un llibre de l'any 2015, el procés d'una biografia consta de dos fils que sempre s'han d'entrellaçar. El primer consisteix en la reunió de materials, que és també una mica el que hem fet avui amb la sessió d'aquest matí, no? La recopilació de materials que s'endrecen i s'intenten endreçar cronològicament. El viatge, al cap i a la fi, esdevé una biografia del món i també dels seus pensaments i de tots aquells que s'acaba tenint constància, no? I això és el que hem intentat aixecar amb aquest, crec, que primera part necessària, no?, per entendre el propòsit de l'acte d'avui. Diu en Lluís Domènech, el segon fil és el de la creació d'una relació imaginària entre el biògraf i el biografiat, és a dir, entre el que escriu i l'objecte d'estudi. No només per intentar fixar un punt de partida o de vista comú, sinó per establir un diàleg constant. I jo crec que aquí és on hi ha el gran, no, el gran tema i el gran repte de tots els que en un determinat moment de la vida, com a arquitectes historiadors o com a historiadors només, no, ens enfrontem, no? Que és com construir la història, com finalment esdevenir aquest relat des d'uns fets objectius i com el viatge pot esdevenir metàfora real d'aquestes històries. Us he portat un propòsit només. El llibre que va llegir Le Corbusier, i això ho expliquen els seus biògrafs, i que el va transformar profundament en la seva etapa de l'Eixo de Font, entre l'any 1907 i el 1910, quan, gràcies a Le Platenier, cau a les seves mans aquest llibre que es diu Els grans iniciats, d'Eduard Schurer, una edició de l'any 1889, doncs es diu que precisament l'esperit de crisis, l'esperit d'incerteses, que aboca aquest jove Le Corbusier, el fa emprendre aquells dos grans viatges, el d'Itàlia i el d'Orient, que definitivament canviaran la història de l'arquitectura. De fet, en Schurer el que vol fer, novament, és allò impossible, que és fer una biografia narrada de personatges, ja ho veieu, tan increïbles com Rana, Krishna, Hermès, Moisès, Orfeo, Pitàgores, Platón o el mateix Jesucrist. El pretext no és un altre més que el viatge, amb l'argument que tant Orfeo amb el seu viatge a l'infern o el propi Moisès, no?, tornant a la Terra Promesa, entenen que el veritable viatge que transforma la història és aquest viatge interior. Aquestes són algunes imatges del llibre i el viatge interior, que també va ser exterior, que va transformar, jo crec, la història de l'arquitectura a través d'aquest viatge a Orient, que va abocar aquest Le Corbusier durant 5 mesos de l'any 1910 a viatjar, pues, des d'Istanbul fins a Itàlia. Però en Lluís Domènech, que el tenim aquí avui, no cita aquest exemple, jo per això l'he volgut portar com a col·lació, com per sortir del nostre context més immediat i crear, jo crec que és una distància necessària, no?, per contextualitzar les coses. El llibre que sí que cita en Lluís Domènech a la introducció és un dels millors biògrafs que ha existit mai, que és en Stefan Zweig. De fet, és un dels grans escriptors, ja ho sabeu, centreeuropeus, d'inicis del segle XX, i jo crec que amb aquesta obsessió constant per fixar la paraula com aquest fet poderós, es posa com a repte fer les biografies ni més ni menys que de Balzac, de Romain Rolland, de Fouquet, d'Americo Vespuccio, de Maria Antonieta, de Maria Estuardo, d'Erasmo de Rotterdam, de Stendhal, de Casanova, de Tolstoi, del Hölderlin, de Kleist, de Nietzsche i finalment la que és la seva final autobiografia, que és El mundo de ayer. Per què vaig aquest llibre? Perquè crec que l'esperit de crisis i l'esperit de crisis centre-europeu és també allò que hi ha present en el primer viatge que marca el destí d'aquest jove
Domènec a Viena. A Viena l'any 1873 hi ha una exposició internacional, universal, pues que sí, des de les certeses de l'eclecticisme i des de les certeses de la nova mirada al món, des de la fotografia, des dels planos, des dels nous monuments en guix, planteja la possibilitat de donar la volta al món tancats a una habitació i aquest esperit científic és el que mou aquest Domènec a deixar Catalunya, a viatjar. Ell mateix reconeix després en el famós article d'En busca d'una arquitectura nacional de l'any 1878 publicat a la Renaixença que realment el que s'ha de fer és viatjar per reconèixer els límits de les nostres cultures locals, per sotmetre'ls a la crisi constant de no pertànyer a cap centre en aquest món modern. I jo crec que això és el que, en certa manera, també està present entre les pàgines d'aquest relat biogràfic que en Lluís s'ha posat com a repte sota l'esquena a fer de Stefan Zweig, la qual cosa és allò osadia i meravellosa, i crec que se'n surt perquè finalment acaba sent un llibre amb aquesta voluntat quasi dels momentos estelares de la humanitat, un llibre que crec que esdevé enciclopèdic i que en tot moment, com diu el pròleg, intenta mesurar el més difícil de tot, que és el destí d'un home, el destí d'un individu amb un projecte col·lectiu. I jo crec que aquest pols està constantment absolutament irresolt entre les pàgines del llibre, i no sé si de manera pretesa o no, és una cosa que queda sempre oberta i que us convido a tots a resseguir. La pregunta oberta també ara, a data d'avui, és si seríem capaços amb els arquitectes, els historiadors i els que estem aquí presents, futurs estudiants i futurs arquitectes de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, si seríem capaços de poder trobar un personatge que fos capaç de mereixer i de ser capaç de ser relatada la seva vida com una vida paral·lela a la vida, no?, d'aquesta biografia narrada que és capaç de descriure a Europa un temps i un moment d'una manera coral. I llenço la pregunta en l'aire, és una pregunta una mica enverinada, però que ens ajuda sempre a pensar. I voldria acabar amb el viatge que no està aquí relatat i que crec que és un dels viatges més importants que es fan a Espanya, molt abans de que aparegui la fotografia, molt abans de que aparegui en Domènec i l'Elies, que és el primer viatge que intenten, a més, des d'aquest esperit de la crisi, de que els arquitectes, els historiadors i els pintors per separat ja no som res, sinó que ens hem d'ajuntar, no?, en una veu coral, en aquesta novament impossibilitat del centre, s'ajunten un historiador com és en Cabeda, un arquitecte com és Aníbal Álvarez i finalment un pintor com és Madrazo, i decideixen que el que s'ha de fer és explicar el que veuen. I malauradament no tenim ni fotografies, ni dibuixos, ni res, només tenim la paraula, que és el que també a Stefan Zweig i la majoria dels llibres de Stefan Zweig amb els que ens apropem, ens topem amb el més difícil de tot, no?, que és la paraula. Però és un llibre que us convido també a tots a llegir. El primer intent absolutament també de crisi i fracassat d'escriure una història global de l'arquitectura espanyola, que és una cosa impossible perquè no existeix com a tal, se'ls escapa a les mans, no?, una mica també com a l'intentar capturar, no?, la complexitat d'un home a través de paraules, i crec que era la possible manera de concloure i donar paraula a en Lluís, no?, aquest acte en tres temps, dos com molt positius i un molt negatiu, que espero que ara es contraposi amb la intervenció d'en Lluís. S'ha fet molt tard. S'ha fet triplement tard, ja ho sé. Sí, però vaja, jo crec que la vostra aportació ha sigut molt, molt interessant, perquè el que hem trobat en aquest llibre, el micro, aquí.
El que m'he trobat al fer el llibre és que per motius clarament comercials de l'editorial o tècnics vaig tenir que limitar bastant el seu tamany i per tant és una mica el que plantejaves tu, no? Que això és una història que donaria lloc a unes altres històries i que aquestes històries portarien altres conseqüències, que jo crec que és el bonic de la història, no? que vas descobrint, vas interpretant, vas tornant enrere i per tant els que esteu estudiant aquí d'aquí uns anys potser podríeu fer una segona passada per aquests arquitectes de començaments de segle que jo crec que van marcar molt l'escola d'arquitectura. Gràcies.